Molt bona tarda a totes i a tots els assistents en aquesta nova sessió de la Societat Catalana d'Economia, en la que tindrem el plaer d'escoltar l'Antoni Montserrat i Soler, que com heu vist, potser ho veureu després pel targetó, només es signa com a soci de la Societat Catalana d'Economia. I aquí crec que ens demostra molt la seva modèstia, perquè l'Antoni Montserrat és molt més que un soci de la Societat Catalana d'Economia, com veurem després. Però abans de fer-vos la presentació d'ell, a la qual seguirà la seva presentació, us vull parlar del futur de la Societat Catalana d'Economia, perquè l'Antoni ens parlarà del passat. Del que ens dirà ell ens servirà una mica per refrescar la memòria. Però us parlaré de les properes activitats que tenim ja programades. Concretament, diguem-ne, són 5. I si voleu anotar-les, potser us anirà bé. Així, tot i que els socis i sòcies de la Societat Catalana d'Economia després sereu degudament informats. La primera activitat que tindrem és el dia 8 de juny, a les 5 de la tarda, amb la constitució d'un nou grup de treball, el grup de treball sobre economia ecològica i política ambiental. Un grup de treball al qual ja s'hi han apuntat gairebé 25 persones. No sé si més o menys, la xifra és de fa uns dies. Podria ser que fossin més. És a dir, un grup de treball que hem creat amb molt d'interès i que serà segurament molt actiu i, a més, serà treballarà en relació amb altres entitats, siguin de l'Institut d'Estudis Catalans o siguin de fora. Això el dia 8 de juny a les 5 de la tarda. A les 6 seguirà una conferència d'en Joan Martínez Alier, que és un dels impulsors importants d'aquest grup de treball, perquè farà una conferència per commemorar el 50è aniversari que es produeix aquest any 2021, de la publicació de Nicola Georgescu-Roegen sobre The Entropy Law and the Economic Process. És una publicació amb la qual potser es va començar a estudiar el que ara en diem l'economia ecològica. Repeteixo això el dia 8 a les 6 de la tarda. No us puc assegurar encara si aquestes sessions seran presencials i telemàtiques a la vegada o seran només telemàtiques. Això depèn de les nostres autoritats sanitàries i polítiques. Després d'això, el dia 16 de juny, també a les 6 de la tarda, hi haurà una reunió d'un grup de treball, concretament del grup de treball d'economia marxista, que coordina el que avui és conferenciant també nostre, l'Antoni Montserrat. Aquesta reunió tindrà ponències d'en Josep Lluís Notívoli i d'Agustí Colom parlant sobre la teoria monetària de Marx, de Karl Marx. Dia, repeteixo, el dia 16 a les 6 de la tarda. I per acabar el curs acadèmic, el curs 2020-2021, el dia 30 de juny, també a les 6 de la tarda, tenim programada una conferència en col·laboració amb la Institució Catalana d'Estudis Agraris. Farem un acte conjunt. No sabem tampoc si serà telemàtic o dual, és a dir, presencial i telemàtic. Nosaltres voldríem que fos dual, però això no ho podem assegurar ara. Amb una conferència d'en Lluís Franco, el que havia estat fins fa poc director del Consell Econòmic i Social de Catalunya, sobre el mercat de treball i territori a Catalunya. Aquest és la conferència que farem el 30 de juny a les 6 de la tarda. I per començar el curs acadèmic 2021-2022, tenim prevista una exposició. Una, a part les conferències habituals, una exposició de plenells sobre dones economistes. Aprofitem la col·laboració
amb el Col·legi d'Economistes de Catalunya, que ha fet una recent exposició, i hi afegirem dones economistes catalanes que hem introduït dins del Diccionari d'Economistes Catalans. És a dir, hi haurà una exposició de planells per un costat d'economistes, de dones economistes de l'estranger i també juntament amb dones economistes catalanes. És a dir, creiem que serà una exposició que pot tenir interès. A més, començarà el dia 21 de setembre i acabarà el 21 d'octubre. Bé, vull fer una petita correcció que m'ha fet en Josep Lluís Notívoli, i és que no es tracta de la teoria econòmica de Marx, sinó sobre la teoria econòmica moderna. Gràcies, Josep Lluís, per l'esmena. I aquestes són les properes activitats que preveiem. O sigui, tenim 5 activitats ja previstes, 4 en aquest final de curs i una en l'any ja per començar el curs 2021-2022. Parlem ara de l'Antoni Montserrat. L'Antoni Montserrat es diu soci de la Societat Catalana d'Economia, és cert, i és un dels socis més antics que tenim a la societat, però, com he dit abans, no és sols un soci. Durant els darrers 8 anys ha estat un magnífic secretari de la Societat Catalana d'Economia. Magnífic, no ho dic com es diu el títol dels rectors d'universitat, que els hi posen el títol de magnífic a vegades sense ser-ho, però en aquest cas puc dir-vos que l'Antoni Montserrat ha sigut un molt eficient i un magnífic secretari de la Societat Catalana d'Economia. L'Antoni Montserrat és llicenciat en Ciències Polítiques, Econòmiques i Comercials, com es deia aleshores, per la Universitat de Barcelona l'any 1963 i té dues característiques, diria jo, a part d'excel·lent persona. Ha sigut polític i ha sigut economista. Com a polític, ha militat en el col·lectiu Enric Sardà. L'any 1979-1980 es va incorporar diputat a les Cortes Espanyoles, concretament al Congreso de los Diputados, substituint a Joan Ramos dins de les llistes del Partit Socialista Unificat de Catalunya i després, dins d'aquesta activitat, ha estat vocal de diverses comissions del Congreso de los Diputados de l'Estat espanyol. Com a economista, la seva activitat ha sigut molt fecunda. Ha donat classes, ha escrit i ha desenvolupat activitat professional. Ha donat classes a la Universitat de Barcelona, a la Universitat de València i a la Universitat Autònoma de Barcelona, successivament. Com a escrits, a part un gran nombre d'articles a molts diversos llocs de publicacions, jo destacaria 3 obres principals. Una de jove, una que va escriure l'any 1967 en col·laboració amb el professor Jacint Ros Hombravella, que sabeu que ens va deixar fa una mica més d'un any. Doncs, en col·laboració amb en Cinto Ros, va escriure un llibre que no sembla escrit per una persona que feia només 4 anys que havia acabat la carrera. El llibre L'aptitud financera de Catalunya, un llibre que en aquell moment va ser molt important i va demostrar quina era aquesta situació financera a Catalunya. I després, 6 anys després, va escriure o va col·laborar amb un llibre d'Economia crítica, una perspectiva catalana, i un altre sobre capitalisme espanyol de l'autarquia a l'estabilització. No vull reflexar altres publicacions perquè la llista es faria molt llarga. Com a professional, va guanyar les oposicions a Técnico Comercial de l'Estado, i allà ha desenvolupat, com he dit, la seva activitat professional a diversos llocs d'Espanya, concretament a València i a Madrid, també a l'estranger, ha estat molts anys a Roma com a tècnic comercial de l'Estat i va acabar la seva funció professional com a tècnic comercial de l'Estat
sent el director territorial de comerç a Catalunya. Una activitat doncs, que va estar defensant, diguem-hi, els interessos de les empreses catalanes i sobretot ajudant a que exportéssim. Va col·laborar molt amb les cambres de comerç, amb Foment del Treball, amb moltes entitats i amb empreses concretes. Jo també puc dir que assistia a moltes de les reunions que en Antoni Montserrat organitzava a la Direcció Territorial de Comerç i, francament, em trobava, jo com a director d'exportacions de Nestlé, em trobava francament recolzat. Finalment, com he dit, ha estat durant 8 anys secretari de la Societat Catalana d'Economia i aquí ha estat un dels impulsors i una de les ànimes del Diccionari d'Economistes Catalans, a què abans he fet referència al parlar de l'exposició de dones economistes. Diccionari que recomano en els que ens escolten i que no el tenen, que el compren. I si no, i si ja el tenen, que en comprin un altre. En fem una edició en paper i quan s'exhaureixi aquesta edició en paper, llavors passarem a fer l'edició digital, potser completant-la. Però de moment hem de procurar col·locar els exemplars que tenim en paper. Aquesta conferència d'avui, aportacions de la Societat Catalana d'Economia a la recerca en ciència econòmica i en economia catalana, és el títol que li hem posat. Després l'Antoni, com que és molt lliure, ens explicarà el que vulgui. I sempre parlant de la Societat Catalana d'Economia i dels economistes que hem contribuït a fer recerca en economia catalana. Després de la seva ponència, obrirem un torn de paraules amb el qual us demano que a baix del vostre ordinador tindreu el chat i és a través del chat on us podreu parlar. Lamentablement, les limitacions de temps ens impedeixen que hi hagi una intervenció verbal, però crec que som prou eficaços i eficients en resumir en poques paraules, en poques frases, la pregunta o el comentari que li vulguem fer a l'Antoni. Amb això acabo la presentació i li demano a l'Antoni doncs, que agafi la torxa, que ell la sap agafar molt bé, i que ens parli d'aquest tema de les aportacions de la Societat Catalana d'Economia i dels seus economistes a la recerca en ciència econòmica i en economia catalana. Antoni, tens la paraula i abans que res, moltíssimes gràcies per haver acceptat fer-nos aquesta conferència que escoltarem amb molt de gust. Moltes gràcies, Eduard. Sembla que amb les teves paraules es reflecteix l'amistat que ens tenim i la col·laboració dels darrers, dels 9 anys que vaig, 8 anys que vaig estar a la Junta de la Societat. Dit això, jo diria que no voldria fer una visió tan general de les aportacions dels socis a la cultura econòmica, perquè sobretot aquestes són importants en el darrer període. I en el darrer període tenim un problema que és que, per sort, aquests economistes són vius. I per tant, jo ara que em posés a destacar les aportacions dels economistes vius a la ciència econòmica seria una mica complicat. De totes maneres, amb alguna referència hi faré. Per tant, jo titularia això més exactament Història i precedents de la Societat Catalana d'Economia. En primer lloc, us he de concretar, per tant, quin és el propòsit de l'estudi. El propòsit de l'estudi és tenir present com s'ha generat la preocupació per l'economia a la societat catalana al llarg del temps. Bé, al Diccionari d'Economistes Catalans van començar amb Ramon Llull. No em remuntaré a Ramon Llull. Després podríem parlar en un altre àmbit, diguem, menys teòric, més pràctic, del Sant Climent i el seu tractat de l'art de l'esmètica. Les dues dimensions jo crec que marquen
la feina que han fet els economistes en aquest país i les pretensions de la pròpia societat. És a dir, des de seguir la recerca en economia, des del punt de vista més elaborat, fins a la contemplació de les necessitats de la societat catalana en matèria econòmica. En certa manera, estem postulant una certa continuïtat d'institucions que al cap i a la fi han anat canviant en els temps. Així pot semblar abusiu donar total seguiment en el temps a la societat econòmica barcelonesa d'amics del país, que amb arrels conceptuals fisiocràtiques i mercantilistes, però que es crea aquí a Barcelona molt tardanament, ja en el segle XIX, és una institució en aquests moments de la Universitat Proteccionista. I avui un grup de debat intel·lectual molt lligat a la Caixa i a altres institucions. Però la ciutat econòmica barcelonesa d'amics del país va ser el lloc on, durant el franquisme, de vegades s'havien d'acollir les reunions de l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, hi ha una certa continuïtat amb tot això. O establir la continuïtat entre la Junta de Comerç i la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació. La Junta de Comerç, en realitat, si hem de tirar enrere, hauríem de parlar de la Llotja Medieval, que és la seu física de la Junta de Comerç i després de la Cambra de Comerç. Això ens permet recordar tot això, la funció vicariana de la Real i Particular Junta de Comerç en matèria universitària i el seu paper en el restipament de la Universitat de Barcelona. I el fet que hagi estat impulsora de l'Escola de Comerç Internacional fa pocs anys i la seva integració a la Universitat Pompeu Fabra. Per tant, diguem-ne, hi ha una certa continuïtat a la preocupació com totes les publicacions de la cambra i tota la gent que d'alguns de nosaltres hem treballat en relació amb ella i molts dels socis. Hi ha també paral·lelismes entre l'Institut d'Investigacions Econòmiques privat i el posterior Servei d'Estadística de la Generalitat Republicana i el Consorci d'Informació Estadística impulsat per Ramon Trias Fargas des de l'Urquijo i l'Institut d'Estadística de Catalunya, que és una institució pública. I encara ho podem connectar, aquesta institució la podríem connectar amb el Museu Social d'Escuder i Bartolí i Sabrià de Montoliu, etc etc. Per tant, estem parlant d'una complexitat d'institucions que desenvolupen la seva activitat en continuacions diverses. Per exemple, la Junta Particular, evidentment, la Universitat de Barcelona, que s'intenta restablir en 1823 i que quan acaba el bienni liberal això s'estronca, hem d'esperar 1837 i sobretot a 1842, és el lloc on es comença a estudiar economia moderna a Barcelona. I això ho fa a través de les classes d'en Jaume Andreu, que ve de Menorca cap aquí, i ja el 1814 i sobretot a partir de 1817 dona aquestes classes en una de les acadèmies que la Junta de Comerç va creant per anar substituint la universitat que encara no existeix. Sabem que estava a Cervera. Al mateix temps, a Girona, per exemple, hi ha una mena d'universitat lliure que continuarà durant cap part del segle XIX fins a 1874. Per tant, hi havia a la societat una preocupació per l'activitat universitària. Però també la Real Junta Particular de Comerç de Catalunya, que s'estronca a meitat del segle XIX, és la base de la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació. Les Cambres de Comerç, Indústria i Navegació es creen, la primera es crea a Perpinyà, dins de l'àmbit del nostre àmbit lingüístic i cultural, perquè les Cambres de Comerç són institucions d'arrel francesa, d'arrel moderna. I després ve la de Barcelona, ve d'altres, etc etc. Després tenim el foment del treball nacional i la Societat d'Estudis Econòmics. El foment del treball nacional és una institució que procedeix de la Comissió de Fàbriques,
de 1799 i, per tant, d'alguna manera és l'organització que amb distints noms i ara separant-se i ara recorpant-se vol organitzar la burgesia catalana de cara a la defensa dels seus interessos, que sobretot en un moment determinat eren arancelaris i, per tant, de cara al proteccionisme. Aquesta complexitat de les institucions també passa per la creació de la Societat d'Estudis Econòmics, que elaborem més endavant. També en el segle XIX es crea l'Escola dels Estudis Mercantils. Les escoles d'estudis mercantils, altes o no altes, es van creant al llarg del segle XIX, bàsicament a Madrid i a les ciutats en port, a Barcelona, a Bilbao, a Cádiz, etc. I estaven orientades a formar el personal que havia de treballar embrujat en les empreses a exportar i a importar. Per tant, molt centrades en aquesta anàlisi. Relativament pràctiques, etc. Per tant, continuant el que podríem dir el que va iniciar la suma de l'art d'aritmètica de Sant Climent, que va ser quan es va introduir la numeració aràbiga als contes. L'Escola d'Estudis Mercantils va ser també el lloc on hi va haver la primera càtedra de política econòmica. Simultàniament es crea a Madrid amb el català Víctor Pius Brugada i aquí a Barcelona amb Pere Gual Villalbí. L'Escola d'Estudis Mercantils no era massa ben acollida des del punt de vista intel·lectual. I aleshores la Mancomunitat, la gran obra de Prat de la Riba, veu la necessitat de crear una pròpia Escola d'Estudis Comercials. L'Escola de la Mancomunitat, de l'Escola d'Estudis Comercials, es crea el 1918 i en tira endavant tal com pot fins al moment de la República, que es torna a revifar en forma d'institució d'estudis comercials. I, evidentment, també la Mancomunitat crea altres escoles, com l'Escola del Treball, etc. L'Escola de Comercial de la Mancomunitat tenia la gràcia que es volia relligar amb les escoles locals de treball. I aquestes es relligaven amb la gent interessada a assistir a les escoles. Aquesta gent que estava interessada a assistir a les escoles locals i, per tant, a l'Escola de Comerç de la Mancomunitat, eren els treballadors de banca, els treballadors dels dependents del comerç, els que havien de portar la comptabilitat en els negocis. Aquests estaven agrupats en el CATSI, el Centre Autonomista de Dependents del Comerç i la Indústria. Els seus socis tenien accés directe, sense prova, a les escoles de treball. Per tant, hi havia una voluntat de continuïtat amb la formació. En termes capilars, cosa que és també una idea que estava present amb un dels fundadors de l'Institut d'Estudis Catalans, el Massó i Torrents. Hi ha altres escoles de formació del personal subalter, diguem-ne. Per exemple, hi ha tota la història de l'Escola de Nobles Arts, que és una història que ha estat dedicada a fomentar el disseny tèxtil, és a dir, a dedicar esforços a preparar aquí i enviant gent a l'estranger a formar-se de cara a la pròpia indústria. No cal recordar que de l'Escola de Nobles Arts en succeirà l'Escola de Llotja, més noble encara, com sabem, per la presència del Picasso i altres autors. Ja hem parlat de la Junta Nacional de Comerç, la Real Junta Particular de Comerç de Catalunya. Té un precedent en 1692. Això vol dir que és anterior a l'arribada dels Borbons i, per tant, lligada a l'inici de l'activitat de la burgesia a Catalunya ja a finals del segle XVII. Té una primera Constitució el 1758 i, finalment, el 1765 s'acaben aprovant els estatuts.
L'Escola Tècnica Fomental, per nosaltres, la d'Economia de 1814, de la qual ja he parlat, i que és la que estudia, a través de la figura de Jaume Andreu, Ernest Lluch, a la seva tesi doctoral. Junt amb la Real Junta Particular de Comerç, des del punt de vista científic, hi ha la Real Acadèmia de Ciències i Arts, que també promociona, que és la fundada per Carles III, la que està a la Rambla, i que busca que la gent es formi a l'estranger, sobretot amb ciències bàsiques, però moltes d'elles lligades al desenvolupament de la tecnologia del segle XIX. Arribem al final del segle XIX i allí ens trobem amb la necessitat d'estudis amb una formació una mica més elevada que la que donen els estudis de comerç clàssics i, sobretot, lligada a la creació de la Universitat Catalana. Això es fa amb els estudis universitaris catalans, que comencen a funcionar el 1900 i que continuaran fins a 1970. Es van consolidar en 1903. I això està lligat amb el manifest de convocatòria i el primer congrés universitari català de 1902, que és congrés que se celebra el 1903, on una de les figures importants és precisament Jaume Algarra i Postius, el que de la seva signatura en dirà Economia Teorètica. Els estudis universitaris catalans no aconsegueixen forçar la creació de la Universitat Catalana. Per l'oposició de l'Ajuntament, en mans del Partit Radical en gran moment d'aquell, en alguna part del seu període, per exemple, una de les demandes que fa l'Ajuntament als que promouen aquesta institució és dir, escolti, vostès estan disposats a donar classes de formació bàsica al personal, és a dir, el confonien amb una acadèmia. I, igualment, des del punt de vista universitari, el rector de la universitat en aquell moment era el pare de qui després serà fundador del Real Club Deportiu Espanyol i que, per tant, tampoc tenia cap voluntat de crear aquesta universitat catalana. Bé, aquesta universitat catalana la retrobem en el manifest de creació del Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona, on es defineix com a universitat pública, catalana i democràtica el 1966 i, evidentment, amb els intents d'una altra república de catalanitzar l'ensenyament a través de la primera universitat autònoma. A redós d'aquests estudis universitaris catalans, a redós del moviment que està lligat a la revista de l'Avenç, etcètera, etcètera, el congrés aquest universitari català que he dit de 1903 es funda l'Institut d'Estudis Catalans en 1907. De l'Institut d'Estudis Catalans fundat en 1907 vull destacar-hi la presència de Pere Coromines, que segurament serà la figura més interessant en contingut econòmic de l'Institut durant al llarg de la seva vida fins a 1939, quan mor a l'exili a Buenos Aires. Pere Coromines té una llarga trajectòria i és un personatge polifacètic que ha estudiat abundantment, amb llarguíssima i abundantíssima producció catalana i castellana, tant des del punt de vista de la publicística i del periodisme polític, com des del punt de vista de les reflexions econòmiques. De les classes que dona a l'Escola d'Alts Estudis Comercials, com he esmentat, pel seu paper a l'Ajuntament de Barcelona, a Hisenda, intentant donar una formulació moderna del paper de l'Hisenda als ajuntaments, i, evidentment, per la seva trajectòria, que comença apropant-se a la divulgació de l'economia en cercles obrers de caràcter anarquitzant i que és el que el porta al procés de Montjuïc, a la seva condemna i al posterior exili. Després passa a Madrid i allí comença a escriure en català i intenta en castellà i intenta escriure distintes obres. Pere Coromines també participa en l'operació amb l'experiència del Banc de Catalunya.
distints autors l'han estudiat. L'Àngel Duarte ha estudiat precisament la part inicial de Pere Coromines, les idees comunistes en el Coromines del tombant de segle. Però, evidentment, això va evolucionant. En el moment que es crea l'Institut d'Estudis Catalans, també assistim a un desenvolupament molt important de l'interès per la cultura per part de les pròpies classes populars. Això dona lloc a l'aparició de multituds de centres que amb el nom d'Ateneu, Ateneu Popular, Centre Cultural, etc etc, Centre de Lectura, juguen un paper fonamental a la societat catalana. No ens podem oblidar del Centre de Lectura de Reus, com l'Ateneu d'Igualada, a Mataró, i aquí a Barcelona, l'Ateneu Enciclopèdic Popular i tota la xarxa d'Ateneus, alguns d'orientació catòlica, els altres lligats més directament al moviment obrer del moment, d'altres amb preocupacions estrictament tècniques. En certa manera podem lligar-hi l'etapa inicial del CATSI com a element semblant i, per tant, tot això indica aquesta vitalitat de la societat catalana en aquell moment i el sorgiment de moltes idees. Evidentment, això no es passa exclusivament a Catalunya, també a València hi ha, per exemple, la creació de l'Ateneu com un element important. Tornem al foment del treball nacional que no havíem parlat al començament. I per què? Perquè l'Ateneu, el foment del treball nacional, acaba acollint la Societat d'Estudis Econòmics, dedicada a formar els dirigents empresarials des del punt de vista polític i social. Això el porta el Guillem Garell. Guillem Garell comença els estudis universitaris catalans, dels quals he parlat, però considera que la seva tasca no és la de formar, diguem, des del punt de vista estrictament universitari, economistes, sinó que els ha de formar al servei d'aquesta patronal de la qual ell és també primer de crear la Societat d'Estudis Econòmics secretari. El secretari del Foment del Treball Nacional, per tant, considera que els seus representats, els seus dirigents, han d'estar ben formats i per això impulsa la creació de la Societat d'Estudis Econòmics. Això crea una complicada relació entre el que és la política i l'economia, perquè el foment del treball nacional, que es vol representatiu del conjunt de la burgesia catalana, dels industrials, cosa que ha aconseguit a través d'un procés d'unificació de distintes institucions. Pensem que l'anomenada Comissió de Fàbriques es crea el 1799 i al llarg del 19 hi ha diversos instituts, etc etc. Bé, doncs, l'expressió política d'aquesta burgesia acaba sent la Lliga Camboniana. I la Lliga Camboniana té unes necessitats distintes del foment. És a dir, per exemple, el foment del treball nacional acaba al curs de la seva història de presència de Guillem Graell sent un partidari d'un proteccionisme, evidentment, però sense connotacions nacionalistes o racionalistes catalanes importants. En canvi, Cambó considera que s'ha d'estudiar l'economia catalana i formar els seus diputats tenint en compte els interessos de Catalunya d'una manera, diguem, molt més en la línia de precisament de Prat de la Riba. I aquí tenim la figura de Vidal i Guardiola com una figura important amb els distints centres d'estudis que el Cambó promociona. La necessitat de la creació de centres d'estudis ja es concreta a partir dels anys 20
i va concretar, s'anirà concretant ja també durant la República. Una de les figures de l'impuls d'aquesta creació és també el Romà Perpinyà i Grau, que a diferència de molts altres economistes, sent de Reus i amb lligams a València, adoptarà posicions partidàries del lliure canvi, cosa que no comparteixen la major part dels economistes catalans del segle XIX, si ens deixem de banda figures com la fonamentals, com la de Laurà Figuerola, Sant Romà, Pastor, etc etc, que fan la seva activitat fonamentalment política, fonamentalment a Madrid. Laurà Figuerola i altres autors de la seva corda són importants també per engirar una institució que estava molt anquilosada, que és la Real Acadèmia de Ciències Morales i Polítiques, i transformar-la en una institució moderna. Aquest paper dels economistes catalans fora de Catalunya, dins d'Espanya, no és menyspreable. Però més endavant veurem com Josep Gené i Solà és inseparable de la creació de la Universitat de Màlaga, on hi va anar destinat com a professor de l'extensió de la Universitat de Granada a la costa. Durant la República hi ha un esclat de la voluntat d'aprenentatge d'institució. Aleshores, hi ha la creació de l'Institut de Ciències Econòmiques, que la figura fonamental és Vandellós, que esdevé una institució privada, però després acaba sent les coses que començava a fer el Vandellós, que havia estudiat estadística a l'estranger, el Servei Central d'Estadística de la Generalitat. Tot al llarg del període, els personatges que han anat a estudiar a l'estranger són importantíssims, ja sigui Vidal i Guardiola, ja sigui Vandellós, ja sigui el propi Peñagau a què ens hem referit. Ens trobem, aleshores, que hi ha una sèrie d'idees que no quadren. Per exemple, la creació d'una facultat d'econòmiques, s'intenta trobar el període republicà. A la Universitat de València hi ha tot un programa d'economia desenvolupat el 1937 dins de la Facultat de Dret i Ciències Econòmiques, que ja es diu en aquell moment, però no hi ha la possibilitat de crear aquesta, amb temps per crear aquesta facultat que tothom desitja. Hi ha, evidentment, experiències interessants i de distintes associacions i plataformes, però finalment la universitat no es crea, la facultat no es crea. Per tant, arribem a la censura de la Guerra Civil i la difícil represa posterior. Però, diguem-ne, la llavor ja estava sembrada per els distints autors que havien donat classes, com el mateix Sánchez Sarto, que s'anava a l'exili, i d'altres autors. Aleshores, durant els primers anys, fins a 1951, l'Institut d'Estudis Catalans passa per un període d'absoluta clandestinitat. L'Institut com a tal i la pròpia literatura, la pròpia creació cultural. Es creen, es publiquen coses, però a la millor la tirada és de 20 o de 50 exemplars i es venen durament d'amagat, diguem-ne, entre els propis autors de les obres. Però dins de l'ambient dels estudis universitaris catalans que reprenen, hi ha una sèrie de joves que volen continuar treballant amb aquests temes. Jo aquí en destacaria dos. El Lluís Casasses, que impulsa la creació de la Societat Catalana d'Estudis Econòmics, Jurídics i Socials, el Santiago Pey, el Salvador Millet i Bel,
Són tots tres persones d'una orientació absolutament diversa. Lluís Casasses és militant de les Joventuts Socialistes Unificades i junt amb Victòria Pujolà i altres joves serà després detingut i tindrà un procés i haurà de refer-se. Quan surt de la presó es dedica als negocis familiars, ja no es dedica a la Societat Catalana d'Estudis Econòmics i Jurídics Econòmics i Socials, sinó que tenim la sort que hagi estat el principal impulsor de la nostra societat agermanada, Societat Catalana de Geografia. Una altra de les persones del moment que intenta impulsar la vida universitària i que estarà lligat sempre a estudis universitaris catalans és Josep Benet. Josep Benet és de la Quinta del Biberó, de la Lleva del Biberó, i és un dels impulsors del Front Universitari Català Clandestí, que s'organitza per cinquenes, per petits nuclis, en els quals Casasses hi participa, com tota la gent que després estarà molt activa a Unió Democràtica de Catalunya, etc. O després escopirà l'esquema de les cinquenes als inicis del CCS, el partit de Pere Figuera i Jordi Pujol. Santiago Pey és una altra figura i forma part de l'Organització Militar del Front Nacional de Catalunya. Hi ha una caiguda important i aleshores finalment ha deixat tota la seva relació i es dedicarà després a ser professor de l'Escola de Disseny. El Sabalor Millet i Bel, en canvi, és un pronoi de la Lliga. És un home lligat a la tradició cambodiana i aconsegueix sortir amb un vaixell del port de Barcelona i anar a parar a la zona nacional i després, quan torna aquí, s'interessa per establir l'activitat de l'Institut d'Estudis Catalans fins que 1951 ell i d'altres aconsegueixen la legalització de la Societat Catalana d'Estudis Econòmics, Jurídics i Socials. Salvador Millet i Bel serà la persona central en l'estudi i la divulgació de l'economia moderna des d'una orientació liberal als estudis universitaris catalans, algunes vegades les classes les acabava fent a casa d'ell, els 1950 i els primers 60. I, evidentment, impulsant les activitats de la Societat Catalana d'Estudis Econòmics, Jurídics i Socials. Aquí voldria assenyalar la figura del Francesc Bonet i Garí, que era una persona que li feia de secretari del Sabalor Millet amb tots els temes d'economia de la Societat Catalana d'Estudis Econòmics, Jurídics i Socials, i que després va ser l'impulsor del premi actual que actualment dona la Societat Catalana d'Economia en matèria d'assegurances. És una persona que va ser, per tant, un dels que va treballar des del primer moment amb la revifalla de l'economia a l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, les coses continuen. Aleshores, ens trobem amb el primer i oblidat Congrés de Cultura Catalana, que serveix per fer camí. És un congrés oblidat que relliga vells i nous intel·lectuals, de Rubió a Fontana i Vallverdú i a Triadú, i que tindrà una importància capdalt en la continuïtat del propi institut. Pensem que Vallverdú acabarà sent secretari general de l'institut. Aquest primer congrés té el recolzament de l'Abadia de Montserrat, es fa la clausura al Centre d'Informació Cultural Femenina de la Via Augusta, però queda molt en l'àmbit de la continuïtat de la gent de l'institut i dels joves que en aquest moment es comencen a moure. Ens trobem en aquell moment, en aquella època, amb l'aparició dels serveis d'estudis de Banca Catalana, del Banc Urquijo, i aleshores aquí tenim la figura del Ramon Trias Fargas. Ramon Trias Fargas s'incorpora a la Societat Catalana d'Estudis Econòmics, Jurídics i Socials i a l'Institut. És un dels dos membres, els dos primers membres de l'Institut que són economistes, ell i Joan Cerdà, i impulsa l'afiliació
a la, a les, a les, a la, a la societat, a la secció, a la Societat Catalana d'Estudis Econòmics, Jurídics i Socials, secció de la que serà secció d'economia, dels economistes que en aquell moment estaven publicant. Estaven publicant, publicant llibres, escrivint a la revista Promos, amb la Resinuc al capdavant, al Centre d'Estudis de Planificació, amb en Bricall i en Grifoll, el grup Enric Cerdà, que ha citat l'Albert Arreuer a la presentació, el Cercle d'Economia, els llibres de l'editorial Oikostau, que són traduccions, i, evidentment, a totes les monografies de comarques i d'anàlisi econòmica que fan a la Banca Catalana, on destaca, entre altres, Artur Saurí del Río i Josep Marull i Gou, una altra de les persones que serà important en aquest període a partir de la seva participació en l'Ajuntament. Una altra de les persones que hem de comptar de cara a aquesta revifada és qui va ser un dels impulsors del Col·legi Economistes. El Col·legi Economistes era Col·legi d'Economistes d'Espanya i, diguem-ne, el seu president tenia plaça com a procurador en Cortes. És a dir, poca broma. Aleshores, finalment, es va aconseguir crear un Col·legi d'Economistes de Catalunya i Balears amb el Lloret Gascón com un dels principals impulsors i amb la participació de molts dels que seran després socis de la Societat Catalana d'Economia. M'estic referint als Reventós, etc etc. En Josep Maria Monteri Pasqual és un dels que col·labora a Promos i amb distintes institucions que he citat abans i és des de la societat de la Societat Catalana d'Estudis Econòmics, Jurídics i Socials, el que impulsa la creació de la Societat Catalana d'Economia. Josep Maria Montaner i Pasqual és una persona que és economista, després també serà llicenciat en Ciències de Comunicació, serà important als dos aspectes de la seva activitat, fora i a dins de l'Institut d'Estudis Catalans, on tindrà un paper com a membre important de l'Institut de cara a la modernització de la institució. Josep Maria Monteri Pasqual deixa tot preparat per la creació de la Societat Catalana d'Economia, separada ja del que quedava de la secció de la Societat Catalana d'Estudis Econòmics, Jurídics i Socials. Aquesta, pràcticament, el 68 no està activa i aleshores s'ha de crear la secció de Filosofia i Ciències Socials, en la qual després nosaltres, com a Societat Catalana d'Economia, ens incorporarem. Destacar també en aquest període els dos secretaris, en Carles Camps i el Josep Vergés, que van fer una feina molt important. No parlo dels que avui en dia continuen estant entre nosaltres i són socis de la societat. Podria parlar de l'Humbert Sanz, podria parlar del propi Eduard Arruga en aquest moment. Aleshores, arribem, per tant, a la societat. La Societat Catalana d'Economia, la secció d'Economia de la Junta, de la secció d'Economia, té vida pròpia des de 1977, i publica el seu primer anuari a 1979. Quan es crea la Societat Catalana d'Economia, continuem la numeració d'aquest mateix anuari i, per tant, diguem-ne, doncs estem publicant el número 21, 22, 23, etc. en aquests moments. La societat, el que vull assenyalar aquí és que tot això dona lloc a la creació d'una societat que va tenint 200-250 membres al llarg de la seva existència i que en aquest moment està en expansió. No podem confondre la Societat Catalana d'Economia, el requisit per participar en el qual inicialment era haver publicat coses d'economia catalana, però que en aquest moment és fonamentalment un lloc que agrupa
a socis interessats en la ciència econòmica i en l'economia catalana i les recerques i la divulgació. I, per tant, no exigim res més que l'aval de la pròpia Junta i els que són membres de l'Institut. Membres de l'Institut, ja n'ha parlat dos. Un, el que havia parlat primer, el Pere Colomines, que volia crear una secció separada, va crear una secció separada de... de la primera sessió científica, que sabeu que l'institut que té la seva base amb la secció filològica, que és la que va tenir en Pompeu Fabra com a impulsor fonamental i com a impulsor de l'institut, però també hi ha la secció històrica-arqueològica, hi ha la secció de ciències. Aleshores, la separació en dues seccions, les ciències físiques, diguem, les ciències morals, és impulsada per Pere Coromines. Però no serà fins molt més tard, fins a 1968, que es crea la secció de Filosofia i Ciències Socials. Dins d'aquesta secció de Filosofia i Ciències Socials hi ha els membres. Els membres de la societat són membres, per tant, de l'Institut. Els membres amb què refereixo són els membres de l'Institut, que són, per tant, membres de la societat Savant, que és l'Institut d'Estudis Catalans. Tenim Joan Joaquim Munts i el Boixec, Josep Maria Montaner Pasqual, del qual he parlat, Carles Gasol i Vallbom, que entra el 1979, el Josep Maria Bricall, el Jordi Galí-Garreta, l'Antoni Serra de Moneda, l'Andreu Mascolell, el Guillem López Casasnovas, el Jordi Galí, ja l'he dit, el Carles Gasol i Berlidic, el Xavier Vives, l'Albert Carreras i, per tant, diguem-ne, són membres de l'Institut. Per tant, són, diguem-ne, les persones de més alt reconeixement dins de la institució. Són també membres de l'Institut dues altres persones formades econòmiques, que són Àngels Pasqual i Carlota Soler, que estan vinculades a l'Associació Catalana de Sociologia. Per tant, diguem-ne, tenim una bona representació jo crec que no m'ha deixat ningú. El que és l'Institut. Aleshores, anem als presidents. Els distints presidents de la Societat Catalana d'Economia, que es crea ja el 1977, van ser l'Antoni Serra Moneda, el Josep Gené Solà, en Joaquim Munts, el Pere Puig. I jo no parlaré de l'Albert Arruga perquè he estat president durant la meva activitat com a secretari i, per tant, parlaré en general després del que ha fet la societat del darrer període. Antoni Serra Ramoneda també és una personalitat. És una personalitat perquè des del punt de vista universitari és el que aporta els coneixements d'economia de l'empresa moderns a la universitat. És a dir, no hi ha els estudis de tipus professorat mercantil pròpiament, sinó els estudis d'economia de l'empresa amb el sentit modern. És també una persona que, per tant, des de la universitat juga un paper rellevant en distintes posicions del rectorat, etc etc. Ell es defineix com un senyor de Barcelona. És un home de la burgesia industrial catalana i se'n sent molt, molt orgullós de pertànyer i de pertànyer a aquesta burgesia tèxtil il·lustrada. Sota la presidència d'Antoni Serra Moneda, s'implicarà a fons en el funcionament de l'Institut, va contribuir, com va fer en el seu moment, el propi Ramon Trias, a analitzar l'activitat financera de l'Institut, sempre complicada,
i va llogar, va aconseguir algunes petites fites. Jo només en parlaré d'una molt concreta, que és que va desmantellar físicament el que era l'Instituto de Estudios Mediterráneos, fundat per Serrano Súñer, i que volia ser el que havia de continuar d'una manera grandiloquent l'Institut d'Estudis, el nefast Institut d'Estudis Catalans des del punt de vista franquista. La idea aquesta de l'Institut d'Estudis Mediterranis està lligada a una idea anterior que és dels anys 10, que és l'intentar a través de l'Escola de Nàutica i la Cambra d'Indústria, Comerç i Navegació crear una universitat de la Mediterrània, que seria una universitat embarcada amb un vaixell i que es dedicaria a formar pràcticament els tècnics amb exportació a base que anessin veient tots els països de la Mediterrània. L'Institut d'Estudis Mediterranis aquest era una cosa que estava morta, que vivia en una torre de sobre del cinturó de ronda, i va ser, diguem-ne, absorbida per l'activitat del Serra la Moneda, dedicada a altres finalitats més específiques. La presidència de Josep Gené i Solà és una presidència també important, perquè hi aportà l'activitat d'un altre dels deixebles del Fabià Estapé, cap de fila de nombrosos catedràtics de política econòmica a nivell de tot Espanya. Ja he dit que és ell qui va creant la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Granada, seu de Màlaga, la pròpia Universitat de Màlaga. Un amic d'ell i company de deixeble de Fabià Estapé és també en Vallès, que ha tingut un gran paper en els estudis d'economia a Sevilla. Gené, des del nostre punt de vista, és un home que es dedica al contacte directe amb l'economia. Contacte directe que es refereix, per exemple, al terme economia efectiva, que correspon al voluminós i valuós Festschrift de molts economistes espanyols lligats a la universitat que li van dedicar. Economia efectiva significava per ell aquella economia que podia tenir efectes pràctics. Per tant, podríem dir economia política en el sentit tradicional del terme. La seva tesi doctoral estava dedicada a l'estudi dels salaris, i que conté elements encara avui en dia molt interessants. Una altra de les facetes que es va dedicar a Gené va ser l'anàlisi del turisme, impulsar-lo en la teoria i en la pràctica. Per exemple, a la Vall de Boí i a tot el Pirineu. Per les seves relacions amb l'entorn universitari dels darrers governs de Franco, ja la transició, i sobretot amb el CDI, estic parlant de Barrera de Llim, o estic parlant de Fuentes Quintana, ja la transició, sobretot en el país Suárez, Gené fou conseller àulic important, tot i que rebutjà en cert moment el ser nomenat ministre, però evidentment va jugar un paper interessant en el que va ser el pacte de la Moncloa. També va ser molt important la seva experiència internacional a Washington, on va ser en moments crucials de la història nord-americana. No podem oblidar tampoc les seves actuacions en el camp financer, on va desenvolupar un projecte de banc amb propostes financeres innovadores. Ja n'he estat vicepresident i president de la societat per un total de 12 anys. No tot ho va fer Gené, però sí que va marcar la societat amb la seva capacitat de trobar ponents i dirigir la seva relació amb el món universitari. La concessió de premis a especialistes internacionals de l'economia catalana com Thomson,
l'atorgament d'un premi fora de, físicament anar a la pròpia ciutat de Palma per un cardonat mallorquí, etc. La seva, el seu interès pel corredor mediterrani, és a dir, per tant, la necessitat de fer aportacions pràctiques a l'economia. La presència de Joaquim Muns, economista i advocat, va pertànyer a la primera promoció d'economistes de la Universitat Catalana. Ens ho va explicar molt bé Francesc Granell, el seu deixeble, a l'anarcològica que li va dedicar a la societat. Muns va fer estudis de s'acabar el 1958-59 i més tard estructurar en economia el 72. Va ampliar estudis a London School. Es va dedicar a l'ensenyament, sobretot a través de la càtedra d'Organització Econòmica Internacional a la Facultat de Ciències Econòmiques i Comercials de la Universitat de Barcelona, on podem dir que va ser el creador d'aquesta assignatura. A partir de 1975 fa recerca, és especialista en temes econòmics dels països latinoamericans, treballa en relació amb el Fons Monetari Internacional, va tenir 6 càrrecs internacionals, professor adjunt a l'Escola de Relacions Internacionals de l'American University de Washington, a l'Institut Monetari Internacional, assessor econòmic del Ministeri d'Economia Espanyol, del Govern de l'Equador i de la Generalitat de Catalunya. En aquest sentit, va intervenir en el contingut econòmic del Pacte del Majestic entre el PP i Convergència i Unió. També havia assessorat els governs de Costa Rica, Venezuela, Nicaragua, Mèxic. Va ser director executiu del Fons Monetari i també del Banc Mundial. Assessorat també el Vaticà en matèria financera. Diputat al Parlament Europeu per Convergència i Unió i s'integrà al grup liberal europeu, càrrec que exercí fins al 1989. Va desenvolupar la seva activitat també publicística, molt important, sobretot amb economia internacional i amb obres sobre indústria i creixement en els països en desenvolupament, història de les relacions d'Espanya, Fons Monetari Internacional, etc. Membre de l'Institut des del 87, va ser president de la societat. Ara hem de parlar també de la presidència de Pere Puig i Bastart. Pere Puig i Bastart ha estat un dels controls de la societat, no solament els anys de presidència, sinó per aportacions anteriors. Pere Puig comença a la universitat la promoció que acaba el 63, és un antifranquista, és detingut per una col·locació d'artefactes a la facultat, a la universitat, i després desenvolupa tota la seva activitat relacionada amb l'economia catalana. A través del Servei d'Estudis de Banc Urquijo, on assessora i dirigeix l'important treball sobre on havia d'anar la petroquímica a Catalunya, la situa a Tarragona, i altres treballs importants sobre l'anàlisi de l'estat de benestar. Aquesta col·laboració amb Ramon Trias la prolongarà després a través de la seva presència com a director general a la Conselleria d'Economia i Finances durant molts anys. Allí impulsa la creació de la revista Nota d'Economia i desenvolupa una activitat molt important en aquest àmbit, també en el moviment europeu. Per tant, és un autor que ha estat molt actiu. Va ingressar a la societat en 1989, per tant, diguem-ne, té una llarga estada dins de la societat.
va ser el president a l'ocasió del centenari de l'IEC, col·laborant amb l'IEC com a institució i el president de les sessions de caràcter congressual i per participar en la col·laboració del president de Salvador Giné, va ser molt activa la seva presència. Jo crec que això ens dona una imatge de la versatilitat i la complexitat de les figures que han passat a dirigir la Societat Catalana d'Economia, la secció d'Economia de la Societat Catalana d'Estudis Econòmics, Jurídics i Socials, per el que han fet a dins de l'Institut i el que han fet a fora de la societat. Si hem de parlar aquí de la societat, hem de parlar de les universitats i els centres d'estudis. Comencem, per tant, amb una facultat, la d'Econòmiques, iniciada en 1954, Facultat de Ciències Econòmiques, de Ciències Polítiques, Econòmiques i Comerciales, secció d'Econòmiques i Comerciales, els estudis de la política es reserven a Madrid. En temps d'en Fraga, això era evident que havia de ser així. Després tenim la creació de l'Autònoma el 1968 i la Facultat d'Econòmiques de l'Autònoma el 1970, la Universitat Pompeu Fabra, creada el 1990, la Universitat de Girona, n'hem parlat un moment referint-me que durant el segle XIX hi ha una universitat lliure que dura fins a 1874, però que en realitat Girona va tenir una universitat de 1466 a 1717. Bé, totes aquestes universitats, junt amb la Universitat de Perpinyà, la Universitat Politècnica de Catalunya, la Universitat Internacional de Catalunya, la Universitat Rovira i Virgili, és a dir, del Camp de Tarragona, la Universitat de Vic, la Universitat de Lleida, aquesta també restablerta des de la seva fundació medieval el 1401, la Universitat Ramon Llull, on precisament va donar classes com a catedràtic el Pere Puig, al qual m'acabo de referir, la Universitat Jaume I de Castelló, la Universitat de València, la Universitat Politècnica de València, la Universitat Miguel Hernández, la Universitat d'Alacant, la Universitat de les Illes Balears, la Universitat de Sàsser, la Universitat d'Andorra. En totes elles, d'alguna manera, hi ha elements d'estudis d'economia i amb elles ens estem relacionant amb alguns dels treballs que estem fent en aquest moment, per exemple, un estudi sobre les tesis doctorals d'Economia, Sociologia i Geografia de la xarxa Lluís Vives. Per tant, diguem-ne, nosaltres intentem amb totes aquestes universitats tenir el màxim de relació, diguem-ne, per dir-ho col·loquialment, ser un terreny neutre, com veurem, útil de cara a algunes de les activitats que hem emprès. Junt amb les universitats, en aquest moment hi ha una important revifalla de centres d'estudis d'alta cultura econòmica. Tenim l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques, tenim l'ICREA, tenim la Barcelona Graduate School of Economics, tenim, per tant, tota una sèrie d'institucions que tenen un gran pes econòmic, un gran pes a l'economia pública i estan relacionades amb la xarxa d'economistes catalans que estan esparsos pel món, per la qual hem creat un mapa de la presència a les distintes universitats. Molts dels universitaris catalans que van a fora a fer el seu postdoc, després es queden amb aquella o una altra universitat i, per tant, en aquest moment tenim una presència activa al món que ens facilita la pròpia activitat de la societat. Bé, abans de parlar dels darrers anys, voldria fer també una mica de referència a la secció de Filosofia i Ciències Socials que es crea el 1968 amb un nou context, que és, per exemple, el context en què hi ha el segon Congrés de Cultura Catalana, que es fa el 1977,
on hi ha ponències d'economia i d'indústria molt importants. Bé, passem ja, si perdoneu que m'estengui tant, he de fer la conferència guiant-me per el PowerPoint que tinc a la pantalla i el meu text de 86 planes que intento anar aprofitant els trossos que més interessen i parlant pel mòbil. Parlant pel mòbil que he tingut de posar recolzat en la History of Economic Analysis de Schumpeter, que és un llibre prou gruixut, perquè em sembla que pugui donar una imatge del que estic explicant. Balanç provisional i personal. Jo crec que la Societat Catalana d'Economia ha desenvolupat durant els anys una activitat de continuïtat, continuïtat en les sessions mensuals i en els anuaris, continuïtat en fer cada any una sessió dedicada al Premi Nobel d'Economia corresponent, continuïtat en la publicació de monografies, algunes d'elles amb la Facultat d'Economia de la Universitat de Barcelona, com va ser la dedicada a Víctor Pius Cugada, o la dedicada a Artur Saurí, o la dedicada a Josep Marull i Gou, i monografies posteriors com la dedicada al Bicentenari de Marx i als altres. Aleshores, per exemple, la celebració d'homenatges, l'homenatge a Cabra Massana, que la vam fer en col·laboració amb la Societat Catalana de Geografia, a Josep Seré i Solà, amb molta presència institucional, el llibre dedicat a homenatge a Jacint Rosenbrevella, que és un llibre amb els Col·legis Economistes i el Col·legi General d'Economistes d'Espanya. Hem impulsat institucions sobre tesis doctorals en català, sobre obres d'economistes catalans. Ens hem adherit a la International Economic Association i a la World Economic Association i, per tant, diguem-ne, junt amb el mapa d'expatriats, intentem tenir una presència internacional màxima. Aquesta l'hem impulsat amb una iniciativa doble. Per una banda, els congressos de la societat i, per altra banda, els Winter Workshops. Els congressos de la societat, que n'hem pogut celebrar dos, ara han estat parats per la pandèmia. Hauríem de fer un guany ja, l'any passat teníem de fer el tercer. Són de caràcter, en principi, bienal, per tant, tocarà fer-lo segurament el 2022, amb un cert retard. Els concebem com un congrés científic dirigit per un comitè de professional universitari amb figures totes de relleu a les distintes matèries que s'ensenyen a la universitat i, per tant, diguem-ne, el primer va tenir la direcció de l'Andreu Mascolell, el segon la direcció de Xavier Vives, tots dos membres de l'institut i figures respectades. Amb professors en el comitè organitzador de les distintes universitats, com he dit, i sobretot en presència, per exemple, d'algun cas com d'algun Premi Nobel, com en el cas del primer congrés i, evidentment, en connexions amb especialistes i professors o grans professors internacionals per fer les sessions magistrals del començament i després sessions paral·leles. Per tant, diguem, agrupant l'estat de la qüestió modestament dins del possible de les distintes disciplines de l'economia en cadascun dels moments. L'altra iniciativa és el Winter Workshop. El Winter Workshop, que n'hem fet dos, és també un intent d'aconseguir que els expatriats que tenen possibilitat de tornar el mes de desembre a Barcelona ens exposin les seves línies de treball del present i ho intercanviïn amb els socis de la societat i els altres expatriats que es puguin trobar a Barcelona en aquella data. L'altra cosa que hem continuat són els premis de la societat. Els premis de la societat són quatre en aquests moments. El Premi d'Economia,
creat el 1986, que està dedicat a estudis d'economia catalana fets per economistes catalans o de qui ho sigui. Per exemple, Thompson va tenir un premi perquè parlava d'economia catalana i el desenvolupament de la viticultura. El 1996 vam crear el Premi Societat Catalana d'Economia, que és un premi dedicat a l'anàlisi científica de l'economia, a les aportacions científiques. I, per tant, amb aquest premi s'hi poden presentar autors catalans que estiguin treballant aquí o a les universitats de l'estranger, però que siguin de l'àmbit cultural i lingüístic de l'Institut, que facin aportacions a aquest premi. Jo crec que la llista de premis atorgats, tant el Premi d'Economia com el Premi de la Societat Catalana d'Economia, que teniu, com vosaltres sabeu, accessible a la web del blog de la Societat Catalana d'Economia, és prou impressionant. Després també tenim el Premi d'Assegurances. El Premi d'Assegurances va ser impulsat per Eduard Tarruca i Frans Bonet i Garí, que va ser, com he dit abans, secretari de Miret a les parts d'economia de la Societat Catalana d'Estudis Econòmics i Jurídics i Social, i que, diguem-ne, el Premi d'Assegurances va ser creat el 1999 i ha donat lloc també a publicacions interessants. En aquest moment estem creant la Junta actual està creant un nou premi, el Premi Viada, dedicat a temes d'infraestructures. Jo crec que estem treballant, per tant, el màxim de possible i us demanem a vosaltres la participació més activa. Algunes col·laboracions puntuals del recent passat. A la Universitat de València vam fer un acte dedicat a Perpinyà Grau. Amb el Col·legi Economistes hem fet sessions virtuals conjuntes i l'actual director de la revista d'Economia és soci nostre i membre de l'Institut, que és en Guillem López Casasnovas. Quan es va crear la revista aquesta va comptar amb la participació inicial de l'Eduard Tarruga. Per tant, diguem-ne, estem molt vinculats al col·legi tot al llarg de la història de les dues institucions. Amb l'Institut d'Estudis Andorrans tenim i la Universitat de les Illes Balears teníem una prevista estroncada per anàlisi del turisme a Catalunya, a Andorra, a les Illes Balears, extensible segurament a Alacant, que també es dediquen a la universitat al tema del turisme, però que ha quedat estroncada per la situació de pandèmia. Col·laborem també molt activament amb l'Associació Catalana de Ciència Regional i, evidentment, amb totes les societats de l'Institut. La de Geografia que he citat, l'Institució Catalana d'Estudis Agraris, que ha citat el president i que tenim una sessió pròxima, la Societat Catalana de Filosofia, que va col·laborar amb les jornades de Bicentenari de Marx, la Societat Catalana d'Estudis Històrics, la Societat Catalana de Comunicació, la Societat Catalana de Sociologia i, diguem-ne, per tant, la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, etc. També impulsem grups de treball i tenim fins ara un balanç molt prudent. Jo confio que el grup d'Economia Ecològica i Política Ambiental agafi volada. Em sembla que parteix molt bé, amb un president superreconegut internacionalment. Cal continuar, jo crec, per aquesta línia amb la seva participació. Ja amb alguns dels dos congressos hi ha hagut ponències importants sobre temes de decreixement, sobre temes d'efectes d'ecologia sobre el terreny, etc. Un dels nostres socis, en Silvestre, ha estat un dels coordenats internacionalment per a aquests temes. Per tant, aquí tenim una línia de continuïtat. Hem tingut, d'una manera alternativa i successiva, altres grups de treball, per exemple, l'economia financera, que van impulsar la celebració d'una taula redona sobre la situació del sector financer. Cal continuar per aquesta línia. Jo crec que hem de tirar endavant. Hi ha
evidentment també el grup d'economia marxista, del qual ja hem dit que el dia 16 tenim una sessió sobre Modern Monetary Theory, que és aquesta teoria que es contraposa al quantitative easing i altres solucions que s'ha donat a la situació econòmica del moment i que té, diguem-ne, repercussió als Estats Units, en aquest moment bastant important. I, per tant, jo crec que dir que les tasques de la Societat Catalana d'Economia jo crec que no estan esgotades, que això és matèria de la nova Junta, i us dono les gràcies i perdoneu la llarga explicació. Moltes gràcies, Antoni. Més ben dit, moltíssimes gràcies perquè ens has exposat en una hora i quart tota l'evolució de les aportacions d'economistes catalans. Si féssim una relació de tots els que has esmentat, em sembla que necessitem bastantes planes i només que hi poséssim bastantes línies a cada un d'ells ja tindríem un llibre. T'agraïm força i no sols has parlat de persones, sinó també has parlat d'institucions, d'institucions que al llarg del temps doncs, han contribuït a que s'estudiï la ciència econòmica a Catalunya, que s'estudiï l'economia catalana i en aquest sentit doncs, crec que totes elles i la nostra Societat Catalana d'Economia mereixen un capítol important en la història d'aquesta recerca. Nosaltres intentem fer els possibles per tirar endavant. Tu, quan eres secretari de la societat, ens vas ajudar moltíssim, vas ser l'ànima només. Jo només en la presentació només he dit una de les ànimes importants del Diccionari d'Economistes Catalans, però també va ser l'impulsor dels congressos que has esmentat, del Congrés de la Societat Catalana d'Economia, del qual ja n'hem fet dues edicions, i com dius tu, tenim la idea de fer la tercera edició l'any 2022, i els Winter Workshop, que n'hem fet dos també, i aquest sí que tenim la intenció de fer-lo l'any 2021, cap al desembre. O sigui que... I tu has sigut l'ideador de tot això, així com de l'adscripció. Tu ets molt modest, però no ho has dit. L'adscripció a l'International Economic Association i a la World Economic Association també han sigut obra teva. T'agraïm força, doncs, no sols la presentació d'avui, sinó també tot el treball que has fet com a secretari de la Societat Catalana d'Economia. Crec que aquesta conferència ha estat gravada i, per tant, d'aquí un temps la podrem veure en el blog de la societat. Jo t'animo a que també publiquem en algun lloc les transparències que avui, per problemes tècnics, no hem pogut veure, però que potser seran un bon complement de la gravació. I després et pregunto, Antoni, què fas amb les 86 planes que has escrit? Oh, ens les deixaràs? Són vostres, són vostres. Ah, val, val. Però encara potser n'haurem de fer una publicació, sigui virtual o sigui en paper, per tenir-les. Molt bé, molt bé. Molt bé. Val. Perdona, Eduard, una puntualització. El Winter Workshop és una idea del Jordi Galí. Ah, bueno, val. Doncs ho sento que no et pots sentir perquè he demanat excuses de que havia de marxar. Val, molt bé, Moltes gràcies per les referències que has fet. Ja, de res, Antoni. Tu mereixes. Obro el xat, però veig que en el xat no hi ha cap indicació. A més, ja són 2:15 pràcticament de 8. Jo em penso que abans de quedar-nos sols tu i jo, potser millor que donem per conclosa aquesta sessió. No hi ha intervencions al xat i, per tant, repeteixo, agrair-te a tu tota la presentació i l'esforç, que has fet també un esforç físic important perquè segurament t'has quedat sense aigua i al final has hagut d'utilitzar recursos
vocals suplementaris. També vull agrair als serveis tècnics de l'Institut la col·laboració per fer possible aquesta conferència via Zoom. Ara, perdona, veig que hi ha dues coses al xat, però bé, bueno, només donen es sumen a l'agraïment a l'Antoni per la presentació tan interessant, molt informativa. Ha estat una sessió molt interessant. Moltes gràcies. I també, com saps, des de Suïssa també ens han sentit, tot i que ens han renyat perquè no hem sigut puntuals, i en aquell país la puntualitat és una cosa molt important. Però bé, també ens demanen que la publicació sigui aviat. Doncs, moltes gràcies, Antoni, moltes gràcies a tots els que ens heu escoltat. I ja us dic, us esperem el dia 8 de juny per la sessió constitutiva i la conferència del grup de treball d'economia ecològica, pel dia 16 de juny pel grup de treball d'economia marxista i pel dia 30 de juny per la conferència sobre mercat de treball i territori. A tots, moltes gràcies, molt bona tarda i a reveure. Gràcies, Antoni.